Bon dia i benvinguts una vegada més als vídeos de Atrides juga al Prison Architect. Com veieu, està tot perfecte. Només vam tenir un desastre de 8 guàrdies morts i 24 presoners escapats l'últim dia que vam jugar. I mirarem si podem aixecar la situació. Estem preparant aquí unes classes per a presoners i estem ampliant les gàbies. Si és prou barat, que no ho és, m'ho hauria de comprar. Rangers. Contracto un parell de treballadors més. Què passa? Vale, puja la velocitat. I au. M'ha posat també una galleta d'aquestes de merda. Palla de merda. Quan estigui feta veurem aquesta. Un moment que no m'agrada com l'hem fet. Bé. Tenim treballant al museu i el Security Disaster. Ja està. A veure si... tornem a tenir la presó en estat decent. Perfecte. I ara construir aquesta mega bloc. Sí, hi posarem. Ostres, això està mig construït. I ho correrem això d'aquí, Va, correrem això d'aquí i ho farem anar pel mig. Farem un baston per aquí. Això també.
I aleshores ara toca construir que serien cel·la. Així, endavant. Cel·les. Aquesta l'hem clavat. I llàstima. Podem arreglar-ho d'alguna manera? Les coses sense planificar té aquests resultats. Jo no puc dir que no sabia on havia estat. Aquest l'hem clavat. Home, queda una miqueta així. Una miqueta monguet. Però bueno. Aquí... no m'agrada. No m'agrada. Prefereixo deixar una mica d'espai. I aquí farem el mateix. Fins i tot podem deixar-la així, sense-la, sense... i tot. Podem deixar-ho així. Fins i tot queden boniques. A veure. Aquí tenim el mateix tracometes dilema. Sí, així m'agrada més. I aleshores aquí tenim un espai de 2 i aquí tenim un espai de 4. S'haurà d'omplir de guàrdia. Suposo. Suposo que això s'haurà d'omplir de guàrdies, perquè no, ja m'explicareu. Tot això està fet. Porta.
Fem totes les portes així horitzontals. Habidas y por haber. Esta puerta. Li dono al play ja. Dic que això molt no canviarà. Vale, deixo porta i aquest tampoc té porta. Suposarem que està tot bé. Uf, fins quan hagin construït les parets posarem les habitacions perquè si no això serà un festival. S'ha quedat burocràcia. Primer moment, això ho ignorarem. Aquí això, el bug aquest de col·locar primer la paret, després la porta, no, primer la porta, després la paret i l'aliatge fot una gràcia, però bueno, està en beta, tots tranquils. Que potser necessito més dutxes. Una pinta de que va estar tancat aquesta gent.
S'ha quedat tancat. Vinga. Kills. Ho hem arreglat. Ha de ser poc trivial, de fer això. Però no és... Okay. Aquí sí que ens falta una. Com anem aquí? Aquesta sí que hem tingut el bug. Fora. Aquestes també. Estan... Joc està en alfa, joc està en alfa. Normal que hi hagi bugs. A patades. Aquí. Però si m'acordo que sense que no té... Alcohol. Naniaro. Vale, a veure. Haurem de posar l'esporra d'aquesta. A veure si me les traieu. Vale, en principi és molt suposar. Això ja ho tindria. Es pot fer així. Clar que sí. Hòstia. Quina velocitat! Arribo a saber quan es tocava i vamos. Al llit... Aquí. A veure aquí... Una mort? Què esteu fent aquí?
M'estàs liant un altre cop? Uf. No, uf. Bona tendència al problema, tinc aquí. Per on anàvem? Estic sudant bastant. Super entretingut, Diré una eina de clonar, la qual no he provat i la qual estic ignorant molt fort, cosa que segurament no hauria de fer. Estan totes. Per lo que pugui ser. Com a mínim seguís alguna mena d'ordre, però no. No ho faig. Estan al random, vai. Vale, i amb això haurem de tenir un bloc. No sé quan ens ho passarem. Com va això? Bé, tenim 2 morts. 2 guàrdies morts, he contractat 2 guàrdies. Perfecte. Vaya follón. Mira, fem 5 més. I ja m'estic quedant sense quartos. I aquí falta una paret. Bueno, deixarem aquí i ho continuarem un altre dia. Tenim el bloc pràcticament construït, falta que els treballadors posin les coses. Ja venen aquí una legió de treballadors amb llits, i el pròxim dia ho continuarem, d'acord? Fins una altra.